Ets aquí. Papa, el papi i jo hem tornat. M'encanta tornar-te a veure. Jo també estic molt contenta. Filla, on és el papi? Està fent caca. Anem a veure'l. Has tornat de veritat. I aquest cop per quedar-me. Bueno, què has fet durant tot aquest temps? Quan acabi t'ho explico, vale? Ai, sí, perdona. I tot i que guanyava diners, t'he trobat molt a faltar i per això he tornat. Jo també t'he trobat a faltar. Papi, anem a veure els veïns. D'acord, tinc unes ganes de veure la Loli. Ei, però si són la meva fantàstica neta, el meu magnífic fill i el pitjor gendre del món. Ostres, Conxi, la última persona de l'univers que em volia trobar avui. Adeu, us estimo, a tu no, Pau. És mutu! Anem cap amunt, que així no ens la trobem. Aquí viu el cowboy mola? Sí, el coneixes. La Lila i jo ens hem fet superfans. Doncs ja no sereu tan fans quan sàpigues què ha fet. Què ha fet? És el que ha comprat al teu bar. L'hem de fer fora de l'edifici. Papa, vaig a l'àtic a veure la Sara, vale? Vale. Hola, Sara. Veig que no respons. En seguida vindran els altres nens de l'edifici a fer una festa. Som aquí, Lila. Ignasi, sé que m'has dit que no us molesti, però no teniu la música una mica forta? Quina música, papa? Bé, la de la festa que esteu fent. Aquí no estem fent cap festa. Però el soroll venia d'aquí. Doncs em tiro pel balcó. Continuem.